molt bona vesprada, benvinguts al temps de Magazine a Cia Telesafor un dia més. Avui eh, els saludem des de El Mirador del Serpis, aquí a la ciutat de Gandia. Anem a centrar-nos en un assumpte interessant que eh, té molt a veure amb el nostre entorn, amb el medi ambient. Treballs de recuperació de la zona afectada a principis del mes d'agost d'aquest passat estiu eh, per l'incendi que es va originar en Llutxent i que va arribar fins a fins al terme municipal de Gandia a la zona de Marxuquera. Des d'aleshores s'ha parlat molt ja d'un projecte per a treballar en la recuperació tant de la flora com de la fauna i també dels elements del mobiliari que formava part, de... que estava present en aquest espai. Marchuquera Verda. Volem saber com van els treballs ja iniciats i que resta molt per fer encara i també gràcies a professionals i a gent voluntaris i voluntàries que col·laboren, participen d'aquests treballs de reforestació i recuperació de la zona afectada per l'incendi a Marxuquera. Marxuquera Verda és el, el projecte el protagonista del test de magazín i, clar, necessitem eh, saber com es desenvolupa de la mà dels seus coordinadors, que ja ens acompanyen. són Yesmina Mascarell, Yesmina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I Dani Muñoz, Dani, bona vesprada. Bona vesprada. Bé, bueno, ja hem parlat en alguna ocasió que d'altra d'aquesta qüestió tan interessant, que era Verda, vosaltres sou els responsables de, de coordinar un poc eh, tota la gent que està involucrada. Primer que res, eh, després anirem al detall un poc, però els treballs ja estan iniciats. Eh, com han començat? Hi ha un primer balanç positiu de com està fent-se, de les mans que estan participant? Mm. Sí, des del mes de novembre passat eh, i durant el mes de desembre també hem mm. estat anant, hem fet diverses eixides, executant algunes de les accions que, que estaves comentant i bueno, van començar amb uns grups de grups d'alumnat de, de ciències ambientals del campus de Gandia mm. i en el qual també vam estudiar Dan i jo i després hem seguit amb, amb grups de gent de, de, de distintes associacions i a títol individual que es van inscriure en el seu dia en el projecte de Marxuquera Verda ah, al web. Eh, Dani, Marxuquera Verda, tot naix des de l'Ajuntament de Gandia eh, per a fer un treball coordinat, pressuposat i eh, participatiu al màxim. Com, com es crea Marxuquera Verda? Doncs Marxuquera era verdes crea a partir d'aquest incendi que, que genera una frustració i un, i un sentiment de, de necessitar fer alguna, alguna cosa de la ciutadania, una resposta molt gran de, de tota la gent que volia, pues, després d'aquest episodi, ajudar i tornar a, a sentir-se pues, que poden aportar en, en la recuperació. Eh, va haver un, un, molta gent que es va voler eh, apuntar. Aleshores nosaltres vam crear un, un projecte, un, una ferramenta, que és Marxuquera Verda, que el que fa és aglutinar a tota a tota aquesta gent que volia participar, donar-li un sentit a això, organitzar a, a, la gent i eh, eh, definir una estratègia que siga participativa, o sigui, que es puguen fer unes tasques que siguin participatives, que no tinguen un alt nivell d'exigència, de, però que alhora siguen, que servisquen per a, per a millorar els ecosistemes. Aleshores, ens van posar a la feina, hem creat el, el projecte i estem ara en els primers mesos de, de feines. Sí. Primers mesos, perquè el període de treball que es plantegeu eh, des de Marçucaraverda en aquesta recuperació? Mm. Sí. sí, en principi està plantejat fins al maig d'este de, any, 2019, mm. eh, però bueno, anirem veient quines probabilitats n'hi ha de poder continuar o perquè de fet sí que la gent que està venint eh, fins ara eh, ens han expressat eh, les seues ganes de, de poder continuar amb, amb el projecte. Es està motivant molt i, i bueno, en general n'hi han ganes d'utilitzar aquesta ferramenta com algo que pugui ser algo permanent, no? com una intervenció eh, per part de la ciutadania en, en, en els espais naturals que tenim al nostre voltant per tal de, bueno, d'alguna manera, millorar la salut del, de l'ecosistema i, i mantenir-lo, no? Mm. O sigui sea que pot ser, sí, pot, jo crec que pot ser una, una cosa que pugui allargar-se en el temps, Clar. però bueno, això ho veurem segons vaig avançant. No? sobre el camí, el camí ja s'ha setat i es tracta d'involucrar-hi, a més si n hi ha una alta participació, eh, per què posar un punt i final a, a, a un treball eh, que la gent vol continuar i la veritat és que el terreny afectat dona per a seguir treballant, en veritat, suposa. Sí, sí, eh, fixa't que, que s'han cremat 400 hectàrees del nostre paratge natural, per tant, feines en tenim moltes. Sí que és veritat que, que el nostre paratge té, és majoritàriament de propietat privada i en nosaltres, en aquest cas, dins del projecte, hem tingut que demanar uns permisos especials als propietaris per a poder actuar, però, eh, bueno, eh, això, igual que, que ho hem fet ara, podríem continuar-ho. De fet, ara estarà en els pròxims mesos o, o estarà al cau ja les ajudes que Generalitat eh, ens donarà finalment a cada municipi afectat i en base a aixa valoració, a aixòs diners que donen a cada municipi, doncs el projecte ja serà una decisió política, evidentment, si el projecte continua més allà de, de, del mes de maig, que és fins on està definit. A partir d'ahir, si, si hi ha voluntat i, i continu... diners n'hi haurà, perquè els diners els donarà la, la Generalitat, doncs esperem que, que n'hi hagi que per la menysa llarga me... durant tot el el, 2000 2019. Feines en tenim per a fer-ne en la muntanya sempre, i si no en, en el, la zona cremada, en l'altra part del paratge també se poden fer moltes, zones, moltes actuacions de forma participativa que milloraran o previndran un, un nou incendi. Mm. Perquè a més, eh, Gisminar i Dani, estem parlant d'una zona de, de marxuquera eh, que la veritat és que eh, tota la zona afectada va ser, la veritat, eh, una pena, però a més, dins de tota aquesta zona afectada, d'aquesta àrea, hi havia espais que eren, diguem, la, la, joia, en qüestió de, de medi ambient, eh, pues estan les oreres, és a dir, hi havia joies mediambientals ahí afectades. Sí, efectivament. Hi ha, bueno, a banda de que el paratge en si està sí. declarat com a espai protegit, el paratge natural municipal és una, una figura de protecció local des de l'any 2004. També hi trobem, en, dins d'aquest entorn, trobem un parell de microreserves de flora, que són zones que són específicament protegides per les espècies de, de plantes que hi ha allà. Sí. Tenim també llocs d'interès comunitari, que són les serres que hi ha al voltant també del paratge. Està el, el, el paratge de les Ures com tu, com tu molt bé has dit i bueno, altres llocs que igual Dani pot contar-te millor que jo. No, un <laughs> no, jo, jo crec que ho has dit perfectament. El, el Paratge Natural Borrell té un, unes característiques que el fan doncs, un paratge espectacular. No? Té, és un alt valor eh, ecològic i paisatgístic. En ell podem trobar, com ha dit Jasmina molt bé, una microreserva de flora d'una planteta que és la, la Tramussera Valenciana que, que pràcticament sols hi ha un parell de poblacions eh, conegudes i eh, es va donar, en algun moment es va donar per extinta i finalment la van trobar. També és l'hàbitat d'ocells de, de, de grans rapinyaires com l'àguila Real o com la Vila de Panxa Blanca i que en aquests moments estem esperant el seu retorn perquè degut un incendi elles es menegen i canvien el seu, el seu hàbitat normal però, però esperem que, que tornen perquè es veuran afavorides, no? una clarida del bosc, un, un incendi de vegades afavoreix el retorn d'ocells de, de, d'estos grans, no? de, de, de les àguiles que basen la seva dieta en, en el conill i el conill ara es veurà eh, molt... les seues poblacions creixeran molt perquè, perquè n'hi haurà la herbeta, les gramínies, la primera fase de la, re, de la regeneració serà molt bona per al conill i per tant això portarà la, al retorn d'estos grans rapinyaires. Abans de passar al detall de, de, les línies d'actuacions, que són eh, quatre línies en, en tres generals eh, d'actuació, eh, però clar, abans d'això, eh, estem parlant de començar a recuperar, s'espera la retornada dels ocells, eh, però clar, arribar al punt al que estava el paratge, això ja hem de sumar anys i anys, veritat? Mm -hmm. sí, efectivament, això és una de les preguntes que ahir ho parlàvem que, que, ens, fan, no? que ens fa la gent. Eh, per a tornar a veure un paisatge igual o semblant al que, al que hi havia abans, uns arbres madur, amb, amb aquest de maduresa i aquesta grandària, han de passar, a veure, 25 o 30 anys, no? Mm. Eh, i, I ho tenim comprovat en, en molts altres, perquè som, així, en aquesta terra, som expertes en incendis, no? Sí. Eh, mm. Malauradament. Però, bueno, també forma part del nostre ecosistema, no? Aixarà regeneració natural a través dels incendis. Eh, no obstant això, bueno, eh, no hem d'esperar tant, realment, per a poder anar i veure un paisatge verd i ja bonic i ric en espècies. No? Eh, de fet, ja si vas ara mateix a, a alli, al, al Borrell, eh, sobretot també les zones en les que ja s'ha fet un, alguna intervenció, que, que ja s'ha eliminat totes les branques negres, sí. tota la negra oreixa que hi havia, ja es veu que, que hi, ha una, hi ha un mant verd i n'hi ha un, moltíssimes espècies que ja han rebrotat i que ja tenen una alçada considerable. O sigui que, que d'ací uns pocs anys ja podrem caminar per allà i dir, mira, no eh sí, sí. tornem com a tenir si, un ja. Si no existira, o sea, d'aquí 3 o 4 anys serà eh, inapreciable, digamos, no? Ja eh, la tot el, la fusta cremada haurà caigut o s'haurà retirat i haurà sigut substituïda per el nou matollar. Eh, altra cosa és l'estat de maduresa en el que hi havia. Mm. Necessitem 20 o 25 anys tranquil·lament. Sí. De moment ja veiem més color verd de l'esperança, no? Per a continuar treballant. Seguim parlant de era verda. Seguim parlant de tot el projecte, de tot el treball que està desenvolupant-se al voltant del projecte Marxuquera Verda, que sí des de l'Ajuntament de Gandia i que s'ha confiat en Llesmina i en Dani per a coordinar totes les persones, professionals i voluntaris, voluntàries que estan treballant de valent per a recuperar la zona afectada, la zona de Marxuquera afectada per l'incendi que aquest estiu es va iniciar en Llutxent. Però, eh, Dani i Jesmina, anem a entrar ja al detall d'aquestes quatre línies de, de treball perquè, per una banda, parlem de contenció de processos erosius, eh, afavorir el retorn de la fauna, restaurar el mobiliari afectat i la reforestació puntual en eh, zones pròximes a la, a la pista. Comencem per el conten la contenció de processos erosius. Eh, en aquest cas, de, de què estem parlant? Eh, en este cas estem parlant de la construcció d'estructures, tot amb elements naturals, ja siga pedra, ja siga fusta, la, la pròpia fusta cremada de l'incendi, no? eh, per a diguem, evitar es, eh, o, o frenar d'alguna manera els processos erosius que estan donant-se. Després d'un incendi, eh, normalment els incendis són en estiu, i en aquesta zona tenim una època de pluges molt forta, no? que ve en tres mesos de setembre, octubre, Eh, este any les pluges han sigut molt, molt, molt marcades no? i molt fortes, especialment. Aleshores, s'ha donat una escorrentia que fa que tota la, tant pedra com, com, com el sol, que ja, al no tenir aquesta vegetació que el continga i que l'aguante, la, que l va, eh, va erosionant-se i va desprenent-se de, de la vessant de la muntanya. Aleshores, clar, es donen, es, es creen càrcaves, eh, no? es fan desprendiments de, de molles de terra, que és terra molt fèrtil, mm. i, i bueno, eh, no només nosaltres, en les nostres petites accions, perquè bueno, de fet ja van com una de les primeres accions que vam fer amb, amb l'alumnat d'ambientals va ser la construcció d'una fagina, mm. que és una estructura de, de fusta amb troncs, eh, que es posa en llocs concrets de on s'està produint aquesta erosió. No? Eh, I bueno, això estem fent i de fet seguirem fent-ne més no? els propers mesos. Eh, però bueno, és una cosa que es fa a nivell dels professionals que estan actuant ja de Traxa, de Generalitat, de, de Ministeri, eh, estan fent-ho però en grans dimensions, diguem. No? I, i n'hi ha, si, si anem ara mateix allí, al de, tant al Barran del Borrell com en la zona també de Pinyet, de Llutxent, podem veure en moltes zones de la muntanya que aquestes estructures s'estan construint en, en diferents punts on, allà on aquesta erosió o aquesta escorrentia està donant-se més marcadament. Tot això és per evitar, eh, es parlaria de desertització del, del, del terreny? per No tant la desertització, perquè la desertització ve a ser el procés a través del qual la, la vegetació va desapareixent i ens quedem sense vegetació, sinó per evitar els processos erosius, el, que el, el, el sol fèrtil o la terra on eixa vegetació s'ha sí. d'instaurar desaparega. Mm. Aleshores, necessitem, damunt de la roca mare, necessitem tindre un toll de terra per a que aquesta vegetació puga regenerar-se i puga créixer, no? Aleshores, és diguem, la primera cosa important a tenir en compte després d'un incendi. un de, de, de la total ignorància es planteja, clar, quan està parlant, quantes hectàrees eren afectades? Al, ah, en el, en el, el total era... de l'incendi, 3.300. En, en aquestes 3.300 hectàrees, eh, fer aquests murs de contenció, per d'una manera, eh, sembla un treball eh, costós i interminable, no? Uh -huh. Sí, aquestes eh, construccions, al igual que, que la reconstrucció de marxes de pedra, es fa en llocs puntuals i per això estem els tècnics per analitzar quins són els punts on, on es necessita aquesta estructura i determinem quin, quin és el lloc on hi ha una màxima escorrentia, que sol, sol ser en, en llocs on tenim molta pendent i on sí. el tipus de roca és més argilosa o depèn del tipus de roca i eh, evidentment doncs fem una senyalització de, del lloc d'actuació i eh, també elaboren els materials que tingues tu a la vora. O si sigui, si tens molta pedra doncs faràs un marge de pedra pedra. Si tens molts pins que s'han cremat, doncs fas l'estructura de fusta. Vas prenent decisions depenent de, de les característiques del medi i de les teves possibilitats, també. Mm -hmm. I en aquesta línia de treball, els eh, voluntaris i voluntàries eh, també participen? Mm -hmm. Efectivament, tal? sí. Una de les línies de treball que tenim de les accions és precisament eixar la contenció de l'erosió a través de fagines o a través, com ha dit Dani, de murs de pedra. No? Que, i, i bueno, i, i, I amb l'ajuda de professionals, no? de, mm. perquè eh, cal dir que, que els murs de pedra o els marges de pedra, de pedra seca, són unes estructures que tradicionalment s'han fet no? en, en zones d'abancalaments, eh, principalment de, de cultius de secà que s'han posat en la muntanya. Les nostres muntanyes estan plenes de, de murs de pedra i d'abancalaments d'aquest tipus. Aleshores, és un ofici que, bueno, desgraciadament, de estar perdent-se com molts altres dels que es fan en, en la muntanya i en este medi. També és una de les causes per les quals n'hi ha molta més massa forestal i n'hi ha més grans incendis cada any. Aleshores, bueno, però encara en queden algunes persones que, que, bueno, que ho feien des de molt l'antic, que van aprendre de seus pares i de seus vuelos. i n'hi ha gent jove que està recuperant també sí. estos oficis i que, que d'alguna manera es manté vius, no?, el qual sí. és molt positiu. Aleshores, bueno... Eh, estem treballant amb aquesta gent també, eh, no? d'alguna manera s'ha de valorar aquestes sí. eh, coses i, i bueno, nosaltres per almenys apostem per, per, això. Mm. Eh, Estàs parlant d'aquesta qüestió i jo recorde ara en un dels espais eh, que té el nostre col·laborador, amic i company eh, Joan Negre, arqueòleg, en Ràdio Gandia, en Pedra sobre Pedra, va dedicar un dels espais a parlar dels murs de pedra, eh, conforme, no recordo el nom, però fet sense, sense pasta, Pedra sobre Pedra, eh, tal qual. Eh, i parlava d'això, de, de, això, de, de treballar per, a, que siga, per al reconeixement d'aquests murs de pedra com a, com a un element eh, a protegir, de veritat, important aquesta tasca. De fet, eh, este mes passat, o fa molt poc, eh, ha sigut declarat sí. eh, patrimoni, realment no, no vull dir-ho perquè és patrimoni de la humanitat, crec. O, sí, sí. o per... algun reconeixement, d'això parlava Joan Negre, de importància. Sí, eh, per tant, eh, és una, una activitat reconeguda ara mateixa mundialment i, i que cal posar en valor. Nosaltres, dins del projecte, com ha dit Jesmina, contractarem a gent que sap fer aquests marxes de pedra seca, que estarà al càrrec d'aquests grups. Nosaltres montem un grup, es portarem a la muntanya i aquesta persona farà el taller. En aquest cas serà ell el professional que portarà el taller endavant. I, a més a més, crec que una cosa que li agradarà molt a la ciutadania de Gandia i de tota la comarca, anem a restaurar un forn de, de calç que, després de l'incendi, pues, la vegetació ha desaparegut no? i a la vista algun, alguns elements de, del patrimoni patrimoni cultural que, que hi havia, no? I en aquest cas ha eixit a l'entrada del Borrell, ha eixit un, a la superfície un, un, antic fort de calç que està bastant uh, sencer per a el que ens pensàvem i hem parlat en un home, un home d'ador, li diuen Juanjo i vindrà ell i ens restaurarà un fort de calç i l'intentarem posar en funcionament en un futur. Des de la catàstrofe, almenys, algun punt de llum, no?, agradable que, que sorgís. Eh, seguim parlant, perquè parlàvem de restaurar el mobiliari afectat. Així parlem de bancs, de pedra també, d'aixòs cartells típics d informatius, didàctics, no? Tracta, parlem d'aixòs elements? Uh -huh. Sí, eh, el paratge natural té molts elements, eh, com a paratge que, que són, estan dedicats no, a, a rebre visitants, no? És un paratge natural molt reconegut i eh, d'ahir s'han pues, destruït en l'incendi pues, algunes, algunes infraestructures bàsiques com la senyalítica, no? per a que una persona sàpiga eh, les sendes per on van o la informació de les característiques ecològiques del paisatge i bueno, també hi havia una zona a l'entrada del Borrell que, que una, una mena de zona de reunió, no? una fonteta, unes, ta unes tauletes, no? Sí. uns banquets i tal, això tot s'ha fet malbé, n'hi ha que, que restaurar-ho, eh, alguns punts al costat de la pista forestal que, que hi havia uns marcatges de les cimes, les cimes són un, unes, eh, bueno, doncs un, com un forat, com una avenc, que Pot ser perillós si vas en família o si vas pel bosc i està tapat per la vegetació. Tot este mobiliari que, que va relacionat amb un, amb un paratge pues, també hi ha que, que restaurar-ho perquè s'ha fet mal. Anem a per la tercera línia de treball, es queden dos, eh, favorir el retorn de la fauna. Ja ho feia referència abans als ocells, eh, esa espècie d'àguila que, que també estava un poc, no abundava, però almenys allà estava, és es que retorne. Com està afrontant-se aquest treball? Uh -huh. Sí, dins d'aquesta línia hem contemplat algunes accions concretes, eh, una, bueno, principalment enfocades a la, als ocells. No? Els ocells són uns grans disseminadors de llavors no? I, i fan una gran tasca per afavorir la recuperació de la flora també. Aleshores, bueno, eh, una de les coses que, que estem fent, gràcies a, a l'associació de l'Aula Falconera, l'Aula Ecològica de la Falconera, eh, que han contribuït moltíssim en aquest taller eh, específicament, eh, s'han construït caixes niu, Val, hem, fet ja el dia 1 de desembre que van fer la inauguració de, del projecte allà es va fer aquest taller, va participar un, moltíssima xica no? cadascú a més va posar el seu nom en, en, el, en el, la seva caixa niu el qual va ser molt bonic perquè sempre es quedarà ahir no? el nom de cada xiqueta i xiqueta i, i, bueno, i estem posant en llocs, en punts estratègics en alguns arbres puntuals eh, eixes caixes niu. No? Gràcies també a Lucio Puig, que és un expert en, en aus, que ens ha acompanyat, ha vingut al paratge, i a Jesús Vilaplana també, que ens han orientat molt, en quina és o sigui, ens han ajudat molt a saber quina era l'orientació que havíem de posar les caixes niu, quins són els arbres més adequats, a quina distància del camí, i aleshores bueno, ja n'hem posat unes quantes i seguirem posant-ne. També és una activitat molt simbòlica i molt bonica, no? de fet ja en desembre vam començar a posar les primeres caixes niu i al cap d'un o dos dies ja van començar a sentir pardalets, no? O sigui, sí, sí. que és algo com molt immediat i molt bonic de, de veure i de fer. Eh, aleshores intentarem que cada grup puga penjar alguna caixa neu I després una altra cosa concreta que volem fer també és la construcció de punts d'aigua i recuperació d'alguns punts d'aigua que ja existeixen en, en, al llarg d'aquesta pista forestal perquè el tenir un punt d'aigua és algo fonamental per a molt, eh, molt tipus de, de fauna, sobretot per a amfibis no? i per a, per a altres espècies que, que necessiten eixer en, en medi més humit per a, per a poder desenvolupar el seu cicle vital, no? I ara ja de la manera més ràpida, però donant detalls, la quarta línia de treball, la reforestació, però que quede ben clar, perquè hi ha un debat de tirem mà, no tirem mà, eh, que regenera soles, eh, però clar, una maneta professional sempre és benvinguda, però ha estat una reforestació puntual. Sí, sí. Nosaltres, eh, tot el projecte eh, es basa en acompanyar una regeneració natural. Nosaltres, eh, en, en matèries, o sigui, sea, en les nostres decisions, no anem a fer decisions dràstiques de cap tipus. Sempre acompanyem la regeneració natural. Però sí que és evident que n'hi ha punts de, del paratge que cal una actuació de, de regeneració, eh, jo diria més paisatgística, al costat, de, al costat de la pista forestal, en les zones d'entrada del barranc i del final, que són com zones de reunió, en punts molt estratègics on sí que n'hi ha unes característiques del terreny que permeten una plantació d'arbres ja d'un tamany, tamany gran, perquè no, no anem a plantar arbres menudets, anem a fer una plantació molt menudeta, o sigui, pocs arbres i arbres que siguen grans, en punts on sabem que, que van a tindre unes, una una capacitat de, de reacció, una capacitat de, de créixer en, en un bon estat. Per tant, farem algunes puntualment i plantarem espècies que són eh, perfectament adaptables a aquest barranc, que eixen de forma natural, eh, per intentar donar-li eh, pues un, un, aire pues, pues més paisatgísticament, millorar l'entorn paisatgísticament, perquè la regeneració està sent fenomenal, està sent molt bona, i el que hem de fer ara és controlar-la i les decisions que tinguem que prendre en quant a la vegetació les prendrem d'aquí un parell d'anys o tres. Ara simplement és observar i acompanyar que la regeneració vagi a la seu, a la seva a la seva velocitat, seu al seu ritme. Mm. Sí. Perfecte. Hem de posar el punt final. Dani i Esmina, un plaer eh, pues sentir-vos parlar com a professionals de, i, i saber que estem en bones mans pel que fa a la recuperació de, de Marxuquera eh, a través d'este projecte que ha nascut des de l'Ajuntament de Gandia, Marxuquera Verda. Moltes gràcies, als sí. dos. No sé si tinc temps per a sí, dir sí, una última cosa i és que tot el projecte es basa també en l'educació ambiental. Vindran col·legis, vindran grups, vindran uh -huh. centres educatius, Eh, qualsevol tasca de les que fem, de les quatre accions, anirà acompanyada d'una explicació i d'un debat seriós sobre la gestió de, de dels boscos, sobre els incendis forestals, sobre la ruralitat, sobre el nostre comportament com a ciutadans. No? Mm. Per tant, això pot ser és la pedra angular de tot el projecte, no? que, que sí. tot anirà acompanyat d'una educació ambiental eh, dirigida per nosaltres. Mm -hmm. Aprofitar aquest moment, aquestes per a aquesta vessant didàctica tan important per a conèixer valorar, posar en valor i respectar-ho, veritat? Sí. Moltes gràcies. Sí, moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. Posem el punt final, volíem dedicar aquest espai d'avui de del magazín de Telesafor a aquest treball tan important, eh, perquè eh, tot un treball a voltant de Marxuquera Verda, un projecte que és des de l'Ajuntament de Gandia per a eh, recuperar aquesta zona tan nostra, aquest paratge tan volgut i estimat com és Marxuquera, també de Marxuquera Verda. Per a la nostra part, no res més. Un dia més, agrair-los la seva companyia, la seva atenció, i ja saben, si ho desitgen, així es troben, en el test de magazín de Telesafor.